fer un proxy que es connectés amb aquest proxy i que un cop rebuda la crida la rebés al local per intentar enganyar a l'aplicació i que es creiés que la crida s'havia fet localment. En quant als serveis web utilitzats que ens ha proporcionat l'UPC, han estat el llistat de keyframes, donat un asset, donat un identificador d'asset que he dit que era únic, ens retorna les imatges dels keyframes i el codi de temps de cadascuna. I després, per cada keyframe d'aquests, el que fem és una detecció individual per cada keyframe, on enviem el timecode, on enviem el domini, que en aquest cas seria futbol, i el mínim número d'elements i màxima distància que hem calculat els experiments. I el que ens retorna és la classe a la que pertany, a la que ha detectat, i el valor de confiança. I ara faré una breu demostració de l'aplicació que s'ha desenvolupat. Aquí tenim el menú inicial, una Dropbox on... Ai, perdó. Posaré primer el de Parlament. No em fa cap. Perdoneu. Vale, aquí està. Tenim una Dropbox on utilitzem per seleccionar el domini, en aquest cas Parlament, introduïm el número d'asset. Aleshores ens apareix una previsualització dels keyframes que pertanyen a aquest asset i si acceptem, doncs farà les deteccions per cada keyframe i ens les mostrarà ordenades en el tipus de pla que es correspon. Aquí veiem els diferents tipus de pla per a aquest domini i van apareixent les deteccions a mesura que es va omplint la paginació dinàmica segons on s'omplin les imatges i també tenim una barra de progrés. Un cop ja estan totes cargades, tot i que es pot treballar mentre s'estan cargant, doncs podem veure que totes les que estan per sobre del cap tipus de pla tenen una puntuació per sobre del 90%, ho hem passat de percentatge. I totes les que es troben a sota doncs estan per sota d'aquest llindar. 40%, etc. Aquest llindar es pot canviar, el de puntuació mínima. Aleshores el que fem és passar, per exemple, d'aquí cap a dalt. Una cosa que es pot fer també és ordenar per valor de confiança i aleshores queden les més probables de ser d'aquest tipus de pla al principi, el qual facilita les validacions. Ja que la primera pàgina està tota bé, doncs validem aquí tota la pàgina. Podem mostrar, quan passem de pàgina, la primera columna on es mostren les primeres instàncies que s'han anotat com a positives de cada pla, de forma que tinguis un referent visual, ja que aquí, per exemple, no tindríem cap imatge i se'ns podria passar per alt. Fem drag and drop, podem fer drag and drop múltiple entre els diferents panells per situar-ho allà on toca, allà també hi ha una que s'ha colat, i anem organitzant tot i anem validant quan estigui tot de forma correcta, és molt visual. També quan es fa drag, doncs una imatge de la pàgina següent ve a aquesta pàgina i quan es fa drop, doncs amb entates com s'hagin posat. També es pot fer validació per plans semàntics per separat, per no haver de, per exemple, si no es vol ordenar tot això, i s'aniria fent així fins que es cregui que s'han anotat suficients imatges. No és obligatori anotar-les totes. Després el que podem fer és amagar validacions per si ens és més útil no tenir que veure les validacions i hem afegit una pestanya per cada tipus de pla que el que permet és anotar keyframes que són destacats, ja que la CCMA estava al Departament de Documentació ens va dir que era interessant, ja que anotaven poder veure aquestes imatges i marcar les que eren d'interès. També es poden desmarcar, tornant a clicar, i es poden veure totes les anotacions que s'han realitzat per cada tipus de pla.
es marcarien les que són fora del comú, per exemple, allà d'un paper, o les que són de màxima qualitat. I també hem posat un scroll perquè no se'n vagi del panell i capiguen totes les imatges. Després, l'entrenament no està funcionant actualment, tot i que l'aplicació sí que envia les dades per fer l'entrenament i no hem pogut veure-ho perquè no està implementat a l'UPC. I en quant al de futbol, aquest més ràpidament per veure els resultats. S'ha quedat penjat. Posaríem el domini futbol, posaríem l'asset, tenim el preview, acceptaríem. I en aquest cas la puntuació mínima que s'ha trobat per experiments era 0,7, per tant es posa el 70%, però l'usuari el pot canviar. Ho ordenem, queden les més probables. Aquí hi ha més problemes, per exemple els cromos, ja hem dit que a vegades es confonien amb cap tipus de pla, doncs aquí està passant. Anem fent drag and drop. Validem i així doncs per totes les imatges i també es pot fer selecció només d'un pla. I finalment també tindríem les pestanyes on podríem trobar doncs, els diferents plans semàntics que s'han detectat i s'han anotat com a positius. Molt bé. I per finalitzar, en quant a les tasques que queden pendents, doncs és acabar el web service d'entrenament. Per part de l'UPC el que han de fer és agafar el missatge que jo transmeto de JSON i poder treballar amb ell. I després, la velocitat del procés de detecció era també un tema de preocupació per part de la CCMA, no la detecció en si, sinó tot el que triga el sistema en llegir els descriptors visuals, etc. Després també hi ha problemes amb la base de dades del Fedora i dona errors SQL perquè per cada asset que nosaltres posem, ells ho tenen amb un PID i han de fer la comparació de quin PID és quin asset i hi ha vegades que això peta i ho han de solucionar. I després s'hauria d'integrar el Digition quan ja estigui tot complet. I les futures línies de treball, doncs, la meva proposta és que s'utilitzi com a un decisor, com una forma d'indexar de forma intel·ligent. Per exemple, en els casos en què es veu una pancarta, doncs fer un reconeixement de text, que això ja ho tenen a l'empresa. En els plans curts o primer pla, reconeixement facial. O en els plans mig de parlament, que significa que està donant un discurs, doncs passar de veu a text, per exemple. I en quant a conclusions, doncs s'ha fet un classificador semàntic que complia els requeriments, s'han aportat eines que ajuden a seguir treballant amb classificadors semàntics de múltiples classes o classificadors a seques de múltiples classes, i el que s'ha afegit, per exemple, de molta utilitat són les mètriques a partir de taules de confusió que abans no hi eren, un cercador de paràmetres òptims tenint en compte l'algoritme de clustering que han implementat i un nou mètode de partició de dades que dona resultats més semblants que el que hi havia abans. I després la creació dels dos models i l'obtenció doncs, de bons resultats. I en quant a la interfície gràfica, doncs s'ha fet que sigui integrada a la Digition, ja que s'ha fet amb GWT i s'han utilitzat estrictament els widgets que apareixen allà. S'ha fet que sigui flexible, fàcil d'utilitzar i optimitzada perquè es facin les coses amb el menor temps possible i molt visual, amb l'ordenació de puntuació mínima, el canvi d'aquesta puntuació, sobretot el drag and drop, que és el que ha costat molt més d'implementar perquè no ho porta GWT, i la validació de pàgina o pla semàntic. I després, aprofitar l'anotació amb entrenament, que les dades sí que s'envien però falta recuperar-les, i el destacat de keyframes. Moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu alguna pregunta. Molt bé, gràcies per l'inici del programa.